meu pare ha sigut la persona segurament més important de la meva vida. Vam ser grans amics, era una persona magnífica, que mai em va forçar a res. Jo vaig ser un pèssim estudiant i fill únic, i llavors el meu pare no era una persona rica, ni molt menys, era una persona que guanyava la vida correctament, però que lògicament tenia la por normal i lògica que té un pare amb el futur del seu fill, no? Perquè jo no em definia, no m'agradava estudiar, no m'agradava res del que ell feia, ell es dedicava al comerç, i jo tenia sempre inquietuds artístiques, no? Era una època en la qual l'artista sempre tenia una consideració bastant bohèmia, no? Però de totes maneres ell no em va forçar mai, al revés. Crec que vaig tenir molta sort perquè vaig tenir accés a un grup que en aquell moment s'estava pràcticament desfent, però que encara quedaven personatges que van ser els fundadors i que vaig accedir a la seva relació i vam ser molt amics, que és el grup del Dau al Set. Vaig conèixer casualment el Modest Cuixart, que jo venia de veure una pel·lícula que m'havia entusiasmat molt i llavors ens vam conèixer en un bar, en el qual jo venia entusiasmat per la pel·lícula, llavors ell ho va sentir-ho, aquest noi jove que parla tan excitadament d'una pel·lícula, això ho va captar, el va provocar, i a partir d'això vam ser molt amics. La pel·lícula era Milagro en Milán. Llavors em va presentar els seus amics, el seu cosí concretament, l'Antoni Tàpies, i també el poeta Joan Brossa. Els hi dec moltíssim perquè van ser unes persones en aquells moments carregadíssims de qualitat artística. En tenien de cine, en tenien de pintura, en tenien de literatura, de teatre. Tot els interessava i les seves opinions i els seus comentaris eren per mi una espècie d'aliment extraordinari que em va ajudar moltíssim. Segurament per la influència del Brossa, que em va fer accedir a molta poesia, em va interessar molt la poesia, inclús jo, per una situació amorosa que vaig tenir fallida, que una persona que estàvem molt enamorats i que se'n va haver d'anar a un altre continent a viure, i ens vam haver de separar. Aquesta ausència em va provocar un estat molt propici per fer una determinada poesia, que la vaig fer pensant en aquesta persona, pensant en la solitud que ella podia viure i que podia viure jo. Bé, el 55 vaig fer una exposició a les Galeries Laietanes. Va tenir una repercussió en els intel·lectuals del moment forta. Era una exposició trencadora en aquell moment, molt trencadora. I després vaig fer un editorial que s'acabava de formar, m'encarregar un llibre il·lustrant els poemes de Rilke, de Fenêtre, que curiosament ho havia escrit en francès. Després em van encarregar un llibre sobre arquitectura modernista, que vaig fer junt amb Oriol Buigues. Després vaig fer també un intent, perquè no es va arribar a consolidar el llibre, no es va arribar a publicar, un llibre sobre Barcelona, que el fèiem amb text del Lluís Goytisolo. I després, quasi paral·lelament, o potser una mica més tard, vaig fer un altre encàrrec d'aquesta editorial de Rilke, que era un llibre sobre toros. Em vaig recórrer places de toros de tot el país, vaig fer capelles a Andalusia, i el llibre, el text havia de ser del Hemingway, i el Hemingway, quan el llibre estava pràcticament acabat, havia vist les fotos i estava molt, molt conforme i molt interessat en les fotografies, però va desaparèixer poc abans de que el llibre entrés en màquines a imprimir les fotos. Bé, els meus començaments van ser molt rudimentaris, com suposo que tothom que ha començat a fer una mica aquesta tasca. Vaig començar amb una càmera de Super 8, càmera de 8. I llavors pues, vam fer 4 o 5 petits curs,
I un tren d'ells recordo que em va agradar bastant, llavors, unes sortides de missa, no? Em vaig anar a Barcelona a dos o tres esglésies i vaig filmar dos o tres sortides de missa a l'una i mitja, a dos quarts d'una, a les 12, aquestes hores en què hi havia més gent, no? Llavors, pues, recordo que era bastant atractiu, era bastant interessant com es traslladaven a l'exterior una actuació per part dels feligresos realment social, no? Tenien una activitat, tenien una actitud, que això és el que em va interessar més i vaig filmar, no? Dintre d'un recolliment i a fora era una relació social, no? I això en la pel·lícula s'explicava molt bé. Doncs vaig tenir una entrada ja en el cine de 35 mil·límetres. Vam rodar un documental sobre toros. L'operador va ser Joan Amorós, amb el qual ens vam entendre molt bé. Les meves propostes en aquell moment de persona jove el van excitar molt, perquè jo volia una fotografia diferent i fer-ho amb teles molt llargs, que t'acostessis més a la por del torero i tal. I vam fer unes coses bastant maques. Després vam tenir una entrada també en el cine, vam seguir amb el cine professional amb un intent de fer un documental sobre flamenco, a través de la figura de la Xunga, una cosa que produïa el Pere Portabella i que finalment no es va acabar, no he sigut mai ben bé per què. La primera sortida pública va ser una exposició important a les desaparegudes galeries laietanes. Llavors, això va ser el 55, va tenir molt èxit i llavors em vaig quedar molt content. Però una vegada acabada l'exposició, resulta que l'èxit havia sigut artístic, però et trobaves davant de la disjuntiva que et havies de guanyar la vida, no? Llavors em vaig dirigir a una agència de publicitat i els vaig fer la proposta de fer treballs per ells.